L'àrea d'igualtat de la Mancomunitat s'ha presentat en públic amb una taula redona sobre la imatge de les dones als mitjans de comunicació. Creiem que la comarca és molt necessària, que va a comptar en ajudes supramunicipals de Diputació i Generalitat i que va necessitar un mecanisme, com en aquest cas la Mancomunitat, que puga filtrar o ajudar als municipis, independentment del tamany, a aconseguir aquest tipus d'ajudes que facin polítiques d'igualtat en els seus pobles. Per això es crea aquesta àrea. Moderades per Tere Moya, Arantxa Vidal del periòdic d'Ontinyent, Maria Reig de l'Oclar, Ana Blanco, periodista autònoma, i Lorena Sebastián de Comarcal TV, van reflexionar al voltant de la professió i els avanços aconseguits en 20 anys, malgrat que els homes continuen sent majoritaris com a subjectes i fonts d'informació. Visibilitzar és precisament la falta de representativitat de les dones als mitjans, no sols com a comunicadores o periodistes, sinó també com a fonts de les notícies, que són molt poquetes, o com quan es tracten els temes relacionats amb dones, en molts casos no es tracten d'una manera ajustada a la notícia, sinó d'una manera interessada. El llenguatge inclusiu, la manca de dones en càrrecs directius, malgrat ser majoria en les redaccions, van ser altres dels aspectes que es van tractar. En el nostre cas, en l'Oclar, la plantilla som tot dones. Després, ja, evidentment, hi ha algun col·laborador que és home, per supost, però en aquest cas jo crec que el millor exemple que eixe de la integració de la dona en els mitjans de comunicació crec que n'hi ha poquets. No, perquè les dones, efectivament, cada vegada som més periodistes i pràcticament som una de les professions més equilibrades en quant a homes i dones treballant en aquesta professió, que és magnífica, però continuem sent poques les que estem en els llocs més alts. En el meu cas he sigut també directora d'un mitjà de comunicació o he estat en llocs de direcció en diversos mitjans de comunicació, però no és el més habitual. En l'actualitat, el número d'aturades en el sector del periodisme en la Comunitat Valenciana és de 2,5 vegades el d'homes, malgrat que el 64% de les persones que estudien periodisme o comunicació audiovisual són dones. Així tot, els llocs de direcció, els redactors en cap i demés segueixen estant protagonitzats per homes. He passat en dues ocasions, les dues vegades que he tingut els meus fills he hagut d'aturar la meva vida laboral i m'ha costat refer-me en el meu lloc de treball, refer-me en aquesta possible direcció de l'empresa que mai he assolit perquè tornava a ser mare. Jo també defenc que les dones tenim una mirada particular i els homes també tenen la seva mirada particular. Per tant, la meva reivindicació és que la mirada de la dona es tingui en compte, la paraula de la dona es tingui en compte i sempre he treballat en equip i de la mà, puguem donar normalitat a una cosa que hauria de ser per sentit comú el que és normal o el que havia de ser normal, que encara no ho és. Hora i mitja per a contar, comentar, proposar i atendre les qüestions i reflexions del públic assistent en el primer acte de la nova àrea d'igualtat creada al cap de 30 anys en la Mancomunitat.